hay que hacer es proteger siempre la vivienda como bien de uso frente a la utilización actual como bien de capital. Primera premisa, que es lo que permite garantizar la ocupación de la vivienda habitual en casos de único domicilio, y por eso es por lo que estamos de acuerdo en que se produzca una moratoria. Aquells processos de mobilització que s'han estat llançant durant tot el temps anterior s'hauran de reforçar i ampliar, perquè l'única manera que n'hi haurà de parar el procés de desnonaments i de poder imposar alguna que altra mesura favorable als criteris que tenim tots ací presents és mitjançant la mobilització. I que entenguem que és just que es faci així. Tant donant els diners per comprar una cosa, tornes la cosa, tornes els diners. Fàcil. Estem d'acord completament, no? Pensem que la situació actual és molt injusta, que la vivenda hauria de ser suficient per a saldar el deute, com passa en molts estats de la Unió Europea. La retroactividad legalmente, efectivamente, es inviable como tal, ¿no? Pero eso no quiere decir que no se puedan hacer cosas. Mira, yo creo que nosotros no estamos para servir a las leyes. Nosotros estamos para cumplirlas, pero no para servir a las leyes. Las leyes están para servirnos a nosotros. Y por tanto, cuando una ley no nos sirve, lo que tenemos que hacer es cambiarla. Lo que tenemos que hacer es buscar los caminos, los atajos, para que esa ley nos sirva. ¿Vale? Y en este caso, te digo, la retroactividad no es posible, pero todas las situaciones injustas que se han producido sí que se pueden revisar. Si no s'aplica la retroactivitat, i retroactivitat en un termini de temps suficientment llarg, una part important del problema queda per solventar. I per tant, encara que se faci la dació en pagament, de poc serviria. Per tant, la retroactivitat s'ha d'aplicar. Una de les primeres qüestions que farem quan estiguem en el Congrés és que les entitats financeres que hagin rebut fons públics posen en lloguer vivendes per a ús social. Si agarrem no sé quants milers de pisos de la CAM, de la Caixa, del Banc Caixa i de no sé qui més, que estan en aquests moments parats i paguen un sobreimpost sobre els pisos que tenen pagats, i cada any que passa va augmentant un percentatge proporcional al temps que el tenen parat, efectivament, clar que es pot tindre un fons per a creació de vivenda social i un parc social d'habitatge que nosaltres hem calculat que pot ser d'un 15% de l'habitatge social de cada poble.